Hola, en este vídeo tutorial anem a veure com configurar el correu de la Generalitat Valenciana @gba.es en el programa client de correu Mozilla Thunderbird. Mozilla Thunderbird és un programa client de correu en el qual podem configurar múltiples comptes de correu electrònic, entre altres coses. La primera vegada que s'obri, normalment s'obri un assistent per a configurar el primer compte. En cas contrari, hem de fer clic així en configurar un compte, correu electrònic, o bé en el menú preferències, paràmetres dels comptes. I així en accions del compte li diríem afig un compte de correu. El programa és multiplataforma, se pot instal·lar en diferents sistemes operatius, Linux, Windows o Mac. L'assistent de configuració de correu és molt senzill perquè només tenim que donar-li 3 dades, no hi ha que donar-li cap paràmetre més de configuració. La primera dada és el nostre nom, podem ficar el que vulguem. La segona dada és l'adreça electrònica, en aquest cas la que tinguem de la Generalitat, vaig a posar la meua, i així posaríem la contrasenya. Li donem a continuar i l'assistent comença a buscar les configuracions més típiques de servidors de correu. En el cas del servidor de la Generalitat les troba de seguida i el que ens demanarà serà que triem el protocol de descàrrega dels missatges. Hi ha dos protocols, el protocol IMAP, que és una miqueta més avançat, i el protocol POP3. Jo recomano l'IMAP, perquè el POP3 el que simplement fa és descarregar una còpia dels servidors en l'ordinador i podem configurar-lo per a que deixi còpia en el servidor o per a que es borre la còpia del servidor. Val? Però el protocol IMAP fa el mateix, el que passa és que aquestes còpies estan sincronitzades, és a dir, tot allò que jo faig en el programa client de correu se replicarà en el servidor. Per tant, si es borra un missatge, allà s'esborrarà un missatge. Si el marque com a llegit, allà se marcarà com a llegit. I això és un avantatge. Li donem a fet i ens apareix un avís de seguretat. L'avís diu que el protocol IMAP, en aquest cas de la Generalitat, no utilitza xifratge. Val? És una qüestió dels sistemes informàtics de la Generalitat. Podem escriure un mail a la DGTIC per a demanar que utilitzen xifratge en l'IMAP, però així no podem fer res més que donar-li a comprendre els riscs de que el correu no viatgi xifrat i donar-li a fet. De seguida queda el compte configurat. Li donem a d'acord si havíem entrat per paràmetres del compte i ja està. Aleshores ens apareix així el compte nou. Si punxem en safata d'entrada veurem tots els missatges, al principi està en blanc però de seguida es recupera. Tenim tots els missatges, en negre els que estan per llegir, en negreta, sense negreta els que estan llegits, i el que vos dia, jo puc per exemple fer clic així en el moment i m'apareix el missatge en la finestra de baix. Així tenim una llista de missatges i en la finestra de baix tenim una vista prèvia dels missatges. Així hi ha uns botons per actuar sobre cada missatge. Puc suprimir-lo i se suprimirà així i en el servidor. Puc arxivar-lo, per exemple, si arxive un missatge m'apareix així en la carpeta arxivats, però com estem dins del nostre compte de correu electrònic i no en una carpeta local, també estarà arxivats en el servidor. Per a utilitzar carpetes locals ho veurem més endavant.